nenes de 5a B us representen el gat amb botes. Noi, és una herència com qualsevol altra. Jo coneixia una pobra que va heretar una peça de 5 cèntims. No la va pas llençar, no. La va ficar en un bon negoci i avui és milionari. No es pot expressar cap de Déu. Ella té un gat, oi? Segurament es pot trobar bé. Adéu. Ja tinc un gat. El meu germà gran té un morir. El meu germà mitjà té l'asa. I jo tinc un gat. Jo tinc un gat. D'en sols hi puc muntar jo damunt per anar-me'n. A veure, donaré el gat a l'hereu perquè l'empati les rates, a condició que ella mantingui. Mantenir-me, el meu germà gran no voldria pas, i jo tampoc voldria dimoni. Res d'això. Rento el meu gat amb suau fosc, l'aixeco davant del forn, una cindera al coll amb un cascabell daurat, i veig l'animal que li agradi. Però ja trobaré algú que me'l compri, si no soc gens decidit a anar darrere del vaixell. Res, estaborneixo un got de bastó, el pèl, el sofregeixo, no l'enromesco com si fos un conill. Jo obro l'hostal i si ningú se'l vol menjar, me'l menjo jo. Em venc la pell i no parlem més. Vet-ho aquí, vet-ho aquí. Miau, miau. Mira tu, ara en deu haver sentit i no es deixarà agafar. Miau, miau. Bon amo, bon amo. I ara? Parla! Bon amo, com voleu matar? Com voleu ser un romesco? Com si fos un miserable conill. Miau, miau. A veure, Michel, em fas llàstima. Plors com si fossis una criatura. No em pensava pas que m'entenguessis. Ja ho crec que us entenc. Soc molt intel·ligent, jo. Intel·ligent? I diu, comparant amb un conill l'animal més útil del món amb el seu floc d'herba a la boca, ai, mon amo, això no està bé. Home, jo no ho sabia. És la primera vegada que parles. Però és que és la primera vegada que entenc el que dieu de mi. Els gats ens sentim molt de fresques. I tot per culpa dels gossos, Tot per culpa dels gossos. No us en rieu de mi? Doncs no en parlem més. Necessito unes botes. Els tinc per aquí darrere el portal. Carretera. Ens passejarem, jo caçaré, i us mantindré de la ruta. I estaré. Doncs aleshores prendré el vostre carnet, el vostre bastó i el vostre bastó.
vida dels meus germans. Germans, a reveure! I ara que te'n vas? Que te'n vas? Sí, amb el gat, el pare m'ha deixat el gat. I ara que són cases totes? Déu vos guard, senyor. Parla. I camino, i ballo, i parlo, senyor. I diu moltes coses dintre el castell. El meu amo se'n va cap al seu castell i tot el que vol ser. El marquès de la Carbassa. Que tot el bassa? Potser sí, qui sap, qui sap. Podreu venir a bodes? Quines bodes? Les bodes del marquès de la Carbassa. Com se nosaltres, vaja, què? Parles de debò, Michel?